Simplement ens cal un canvi de mirada. Que som diferents, oi tant, com totes les persones d'aquest món. Però si tinguéssim una mirada clara, honesta i sensible, veuríem com aquell nen que és el teu veí és increïblement astut amb els números, però no amb les paraules. A l'inrevés que tu. O que la filla de la teva cosina és capaç de percebre les coses més efímeres i petites per després construir un tot, mentre que tu necessites visualitzar el global per crear els petits detalls. Les capacitats de cadascun de nosaltres ens fan especials i únics. Tots som diferents, tots som diversos. Si aquesta realitat sigués acceptada, no hauríem de celebrar un dia com aquest. No hauríem de reivindicar el dret a l'educació, al treball, a l'ocupació i a la convivència de les persones amb diversitat funcional. Perquè, com diria un dels nostres petits, ser diferent mola. Tenir capacitats diferents és extraordinari. A través de les nostres vivències, tant a nivell personal com a nivell professional, a través de Voz de Somnis, hem après que a vegades els colors no ens deixen veure l'essència de les coses, que els sorolls amaguen la pau que pot transmetre un bosc, que a vegades les paraules s'obren per expressar sentiments, que les mans poden fer volar la imaginació molt més que la ment, que la perfecció sí existeix quan la teva ànima està tranquil·la, i que l'amor és un sentiment que es pot expressar de mil maneres, i que tothom que pugui mirar a través de la sensibilitat ho pot arribar a percebre. Per tant, la feina que ens cal com a veïns, amics, coneguts o familiars és canviar la nostra perspectiva, buscar amb la nostra mirada l'essència de les persones. I només així serem capaços de veure que tots som diferents i únics. I que només junts podem arribar més lluny. Només donar-vos les gràcies a tots els que esteu aquí i empenyar-vos i per continuar treballant, per continuar creixent i seguir endavant amb aquest Ser del Nostre Somni. Gràcies.